La volta al món a peu, dia 157. Haurem de fer més, això de dormir aquí a prop de la platja. He tingut molt bona nit, exceptuant algun gat que havia pujat pel sostre i se sentien les passes. I home, aquest despertar és guapíssim. Clar, cada cop això serà més difícil perquè s'apropa l'estiu, s'apropa el bon temps i suposo que hi haurà una mica més de moviment per la platja. Però de moment, tu, genial, A més, avui no fa vent, fa bona temperatura. Oh, que bé, tu, que bé. Ens espera un gran dia, creuem els dits. No hi ha excusa per no llançar la brossa aquí a Turquia. Hi ha molts contenidors, com mínim aquí on estic, i els últims dies he anat veient, n'hi ha molts de veritat. Hi ha llocs on no hi ha cases, també. Ja els fiquen especialment, suposo, perquè la gent, doncs, llenci la brossa. I, bueno, he de dir que hi ha la típica brutícia, bueno, ja hem vist avui que havien deixat les cerveses por ahí. Sí, hi ha la típica brutícia. No estic veient una brutícia espectacular, però sí que n'hi ha, sí que n'hi ha. Criden Iron, sisplau. Molt bé, porto una horeta caminant, estic aquí al costat d'aquesta magnífica mesquita. I vaig a veure si puc fer cafè, té, esmorzar, alguna cosa, no ho sé. Doncs les 11, gairebé 3 hores caminades, i no he trobat res fins ara. He hagut de venir aquí a un poble una mica, un pèl, no gaire, desviat de la carretera, i s'ajunta ja amb l'hora de dinar. Doncs jo crec que si puc dinaré, ja que hi soc, tinc gana. He vingut a un lloc que posava durum, i a part de tenir durum, tenen menjar, això, que és el que menjaré, menjar així com fet d'ara. He menjat una sopa ja, molt bona, i bueno, tenen tot això, tu. Què em demano? No ho sé. Crec que això, no? Aquest estofadet. O això, pèsols, que no menjo gaire pèsols. Bé, ha estat bé. Tampoc et penso que ha sigut cap xollo, Val, vaig a veure si puc fer un gelat de postres i de pas practico la paraula del dia, que és fins després. Fins ara, fins tal. Que és, es diu goroshurus. Goroshurus, a veure si puc dir-ho. Merhaba. Can I pay with card? Tamam, okey. Okay? Okey. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Görüşürüz. Bye. M'ha entès. Petita parada a una benzinera per anar al lavabo, fer un refresc i un entrepà així amb una mica de pa amb formatge i comprar un cable. Jo tinc una bateria, ja us ho he dit, que carrega molt ràpid, a 90 o 100 watts. I necessita un cable que tingui mínim 100 watts per poder carregar aquesta velocitat. Doncs aquest cable que tenia, que el vaig comprar a Croàcia, va deixar de funcionar fa 2 dies. El dia aquell de la pluja, del nen que em va ajudar, que em va portar en cotxe, aquell dia comença a fer el tonto i ja està, s'ha mort, ja no carrega. Llavors n'he comprat un altre i ja està. Bueno, està bé, aquest té una pantalleta que t'indica els watts, llavors sé quan estan carregant ràpid o no.
Uf! Avui això és com si estigués a un túnel, És un espai obert, hi ha cases al costat, vaig veient mesquites, hi ha algun supermercat, però ve a ser com un túnel, perquè és que realment no surto de la carretera. Pum, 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 tirar, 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 i ja està. I clar, això mentalment costa, i llavors això crec que afecta una mica físicament. El cos ho sent i està com més cansat. I ara he parat una estona, fa una estona havia tornat a parar i no estic caminant molt ràpid. Dit això, són les 4:30 i porto 30 quilòmetres. Per tant, està bé. Jo comptava avui fer uns 40, 42, una marató, i tenim temps de sobres. M'he posat a caminar per una carretera de servei, servei paral·lel a la carretera principal, pensant que aniria més tranquil, i comencen a passar aquests camions. Mira, per una estona o un dia no passa res, però això pot ser molt dolent pels pulmons. Jo vaig veure un tio que va fer una excursió així pel Nepal, allà totes les carreteres, els camins són de terra, i vas tragant pols, si no estàs a la muntanya, vull dir, estàs a la Nepal en si. I el tio portava una mascareta perquè deia que una altra vegada això ja l'havia passat i li havia produït una infecció de pulmons i no sé què. Per tant, ja ho havia pensat, al Nepal portar una mascareta o així. Gairebé les 7, gairebé 40 quilòmetres, m'he trobat ara aquest lavabo aquí i no m'he donat compte de que ballant és dona. He entrat al de dones, no passa res. I hi havia aquest cartell que fica no tireu sorra al lavabo perquè s'embussa. Lògic, no? I aquest altre que diu no tirar cigarretes ni menjar aquí. Bueno, omplir aigua, espero que sigui potable. Malauradament l'endoll no funciona. I crec que aquest lavabo està aquí obert perquè és el de la mesquita, perquè he vist a moltes mesquites que tenen com una espècie de llocs per rentar-se. Entenc que als peus, abans d'entrar, mireu, aquí també ho tenen. És com que és per sentar-se aquí i rentar-se els peus perquè crec que a la mesquita entren descalç. Diria que és això. Bueno, gairebé ja hem complert, avui. En, mitja horeta, 3/4, ja acampem, espero. Vaig a comprar alguna cosa de sopar perquè cada dia puré de patates canso una mica, a veure si hi ha alguna llauna o alguna cosa. A veure, tenim aquí galetes, pasta, fruits secs, patates, temes congelats. Plats preparats tampoc s'estilen gaire, aquí, pel que veig. Bueno, un mac and cheese. És com pasta, no? És diferent al típic ramen instantani. Mira quins pots d'olives negres, Com la meva mà. No. Res de ja té com, això molt millor. Unes mongetes, una espècie de fabada enllaunada. Suficient, mira. A més, molt bé de preu, menys d'1 €. Bé, aquí tenim la platja, com ahir. Veig alguns grupets, com ahir, passant el dia. Clar, aquí el problema és que, com veieu, hi ha molts xalets que imagino que la majoria estan desocupats, però bueno. Hi ha algun xiringuito tancat. A vegades un es pot posar... no, veig que té barreres, A vegades un es pot colar dintre i dormir ja amagadet, però aquest té com barreres. Havia vist una zona més cap allà que estava com més amagada. Crec que li donaré una ullada, a pesar de ser ja a les 7:22. Doncs m'he mogut on havia vist i ara és una zona més amb cases més grans, més protegides. I de fet hi havia un segurata, ara fa 20-30 metres, i no m'ha dit res amenaçant, però m'ha començat a parlar en turc, no parlava anglès.
Però l'he dit, Turis, sí, cap allà. I m'han dit, sí, bueno, no sé, vull dir que no s'ha ficat de cul ni res. Bueno. Jo segueixo caminant cap on tenia vist, a veure si hi ha lloc. Que, per cert, mireu que maco, És per aquí baix, de fet. Ah, sí, aquí, aquesta casa l'havia vist. Ah, mira, perfecte. Està abandonada. Perfecte. Doncs sí, baixo per aquí. I a veure si em puc ficar per aquí baix. Aquí tenim la casa en qüestió. Allà al fons, no sé si els veieu, tenim un parell de passejadors. No passa res. I aquí hi ha diverses opcions. Una és ficar-se allà baix, a la sorra. És una estaria més protegit de les mirades, perquè està més a baix. I l'altra seria ficar-se per aquí. Bueno, aquí no, perquè hi ha la casa aquella allà. A mi el que m'agrada més és per aquí. Potser no aquí, potser allà. Saps per què? Perquè crec que si em fico la sorra, s'omplirà tot de sorra d'aquesta que després no te la pots treure, saps? Perquè és sorra bastant fina. Ui, veig que hi ha gent també. Veig que hi ha com una plataforma. Potser allà tampoc seria mal lloc. M'ho penso. Doncs molt maco avui l'entorn també. Tenim aquesta caseta, tenim una plataforma petrolífera allà al darrere i una petita llanxa motora, no sé si s'escolta amb el micro. I el mar, clar. I aquest rosat de la posta de sol. Al final m'he quedat aquí. Els únics que em poden veure són els de la casa, però això és suposant que hi ha algú i que tinguin ganes de molestar. Però bé, no. És un molt bon lloc. Mira, estic veient una foguera com ahir. Estan fent uns. Bueno, gairebé no he pogut clavar les piquetes, perquè el terra està tan compactat, perquè aquí passaven cotxes, sí. De fet, no seria del tot segur per si ve algun cotxe. Però bueno, jo sé, espero que em vegin, no? Jo veig que hi ha una barrera New Jersey ja de plàstic, potser seria qüestió de ficar-la a l'entrada, encara que estigui buida. Potser sí. Bueno, 42 quilòmetres, un cafè, 3 refrescos. No he parlat amb ningú, excepte els dels comerços, que mai els conto com a gent amb què he parlat. I de diners, ostres, crec que uns 22 euros, comptant el cable aquest, que m'ha costat 7 euros, posa-li 23 euros, va, no sé, alguna cosa així. El dinar han sigut 10. Bé, està bé. Bueno, cap gos, cap problema. Avui túnel, avui ha sigut el que ha sigut. Apropant-nos a Istanbul és normal, per aquesta zona de costa, doncs que no sigui allò com l'altre dia, no? Que eren pobles i tal. Ja vindrà això quan afrontem la part asiàtica de Turquia, ja aniré més per pobles. Demà diria que ja entro a Istanbul, de fet. El punt final és l'estret del Bòsfor, que és on s'uneix Europa o separa Europa i Àsia. L'estret del Bòsfor, que es diu. Això és, per tant, al final d'Istanbul. Però què passa? Que Istanbul és una ciutat de, no sé si 13 o 15 milions d'habitants. Llavors necessito 2 dies per creuar-la. Llavors crec que demà arribo a Istanbul i el dia següent és quan arribo a l'estret del Bòsfor. Bona nit.